quan estiguem allà i hàgim entrenat una sèrie de dies, veurem com les coses estan i després ja serà el moment de valorar les situacions que se puguin donar. Però bueno, ma mare ja ens il·lusió de seguir jugant a un nivell alt que és el que he fet durant tota la temporada i donar-me l'opció de fer un bon torneig. Bon dia, Rafael Nadal ha viatjat avui de matí a Londres amb un objectiu molt clar, poder disputar la Copa dels Mestres. Tot dependrà de l'estat del seu genoll dret. Com sabeu, el manacorí es va haver de retirar a París-Bercy per molèsties a un tendó i des de llavors està fent un tractament per recuperar-se. A Londres farà els primers entrenaments seriosos i veurà quin és realment el seu estat físic. Nadal espera que el genoll millori d'aquí diumenge, quan comença el Masters, on recollirà el trofeu que l'acredita com a millor tenista del món. Cap a Londres, Rafael Nadal ha conegut els seus primers rivals a la Copa dels Mestres. El manacorí ha quedat, aquí ho veus, enquadrat al grup A, juntament amb l'austríac Dominic Thiem, el búlgar Grigor Dimitrov i el belga David Goffin. Ha estat un sorteig favorable per al tenista balear. En canvi, Roger Federer ha caigut al grup més complicat. Aquí el teniu. El rival del suís seran l'alemany Alexander Zverev, el croat Marin Cilic i el nord-americà Jack Sock. Els dos primers de cada grup passaran a semifinals. Rafael Nadal ha conegut camí de Londres als seus rivals a la Copa dels Mestres. Ara mateix, però, el manacorí només pensa en una cosa, intentar recuperar el seu genoll. Després de París, el dia meva de retirar, em vaig anar a fer un tractament. I des d'allà he entrenat pràcticament molt poc. He fet un pot de gimnàs i sí que vaig tocar la pilota, però molt poca estona. I bé, ja tens l'esperança de poder estar bé, de poder estar competitiu i en això anem a Londres. Les molèsties al genoll que van aparèixer a París-Bercy no són noves per al mallorquí. Nadal vol jugar a Londres, però tot dependrà de l'evolució dels propers dies. Més o menys sé el que hi ha, sé fins a on pugui arribar, fins a on no. O sigui que quan estiguem allà i hàgim entrenat una sèrie de dies, veurem com les coses estan i després ja serà el moment de valorar les situacions que se puguin donar. Però bueno, ma mare ja ens il·lusió de seguir jugant a un nivell alt que és el que he fet durant tota la temporada i donar-me l'opció de fer un bon torneig. Nadal reconeix que si en lloc del Masters fos un torneig menor, no hi hauria jugat. Si estiguéssim en unes altres condicions i uns altres moments de la temporada i un altre torneig, una altra cosa ho hauria decidit, però no, estant allà on estem i siguent un torneig de la categoria d'un màsters i després de la temporada que fem, un tercer d'opció de jugador i sobretot d'intentar donar-me opcions. Jugui o no jugui a Londres, Rafael Nadal viurà novament aquesta imatge, recollir el trofeu de número 1 per quarta vegada a la seva carrera. A l'edat que tenc, aconseguir-ho així crec que és evidentment difícil i s'ha anat setmana a setmana i des de bons resultats, sí, i sobretot des de s'estar més o menys sa durant tot l'any i va poder competir totes les setmanes si ha volgut, potser ha aconseguit alguna cosa que no s'esperava. Però bueno, no amb aquest amb moltes altres coses que han passat durant tota la temporada, que ha estat una temporada molt, molt bona des del començament fins a dia d'avui i l'he disfrutada i intentar acabar-la de la millor manera possible. El de Londres és el darrer viatge d'aquesta temporada per a Rafael Nadal, però serà el darrer de sempre pel que ha estat el seu entrenador des de nin. Toni Nadal deixarà de ser el tècnic del manacorí després de la Copa dels Mestres. Ho viu amb tranquil·litat. Les emocions, imaginem, van per dins. Jo quan vaig cap allà no penso el que em passarà l'any que ve. Jo penso, mira, és un torneig d'aquest que te fan il·lusionar-hi, perquè és un torneig molt guapo. I, bueno, és darrer. És darrer dels meus viatges amb en Rafael. No hi pens més de la compte. Toni Nadal també està molt pendent de l'estat físic del seu nebot i espera que el tractament que ha seguit el tenista manacorí doni resultats. Teòricament anem per jugar amb normalitat. Després ara veurem. En Rafael, quan va acabar, li han fet una mica de tractament a Barcelona i ara hem de veure si va bé o no, si ha evolucionat bé les coses. El tema no era massa complicat, el que ara en dies metges d'allà, així és que teòricament tot ha d'anar bé. Si no fos un torneig tan important, potser pensa, bueno, ja he fet bé la temporada,
Per altra banda, té la il·lusió de fer un bon torneig aquí i sap que es fes darrer esforç.